vista dins de l'ampli ventall de la teoria crítica, el marxisme continua sent la proposta més coherent, més completa, més ambiciosa, en una major capacitat evolucionària d'afrontar situacions canviants. Evidentment, un marxisme depurat dels dogmatismes i d'intel·lectualismes que el van llastrar molt en el passat i enriquit en les aportacions d'altres perspectives i dels aprenentatges de la pròpia acció política. Però que entenc que ens pot ser un instrument extraordinàriament útil no només per a llegir la situació actual i entendre el que ha vingut passant en els darrers anys, sinó també com a instrument, com a eina d'intervenció en el terreny pràctic, no? Com una espècie de manual d'acció, una brúixola per afrontar un moment històric que és d'emergència, però que ofereix també enormes oportunitats per a tractar de transformar este món en una cosa una miqueta millor, no? Més digna.